El Fray Quim Balomano al Granollers tanca aquesta nit a partir de les 9 l'any 2023 a la Lliga Plenitud Asobal. Els granollerins visiten Benidorm per tancar una primera volta del campionat on han mantingut un pols de tu a tu amb el Bidasoa a Dirun per la segona posició de la taula. Un pols que en les darreres jornades s'ha decantat pels jugadors d'Irun, després de les derrotes a la pista del Balomano Logroño a La Rioja i la derrota a casa en Puente Genil. Els d'Antonio Rama volen trencar aquesta mala ratxa de resultats amb una victòria a Benidorm que seria clau per mantenir les expectatives en la lluita pel sotscampionat i que deixaria millor gust de boca entre l'equip. De fet, una victòria faria justícia a la bona primera volta realitzada pels granollerins. El Benidorm arriba a la darrera cita de l'any després d'encadenar també dues derrotes consecutives davant de Nava a casa i amb Anaitasuna a domicili. I ocupa la vuitena posició de la taula amb 5 victòries, 3 empats i fins a 6 derrotes. Un rival que a casa però ha estat capaç de guanyar equips com el Torrelavega o el Cuenca i que compta a les seves files amb un ex-granollerí com és David Roca. Aquest serà l'últim partit abans de la disputa aquest proper cap de setmana de la Copa d'Espanya, una competició que ve a substituir la Copa Asobal i que es disputarà a Irun amb la participació confirmada de Barça, Bidasoa i Fray Quim i amb una darrera plaça encara per confirmar en aquesta última jornada de la primera volta de la Lliga. Un bitllet que juguen Logroño La Rioja i Atlético Valladolid i que acabarà de definir el quadre final de la competició.